Hola, som la Rosa i la Bel. Us presentem el quadern Lectofàcil 2. En aquest cas, en lletra d'impremta. L'objectiu de Lectofàcil 2 és realitzar un pla lector a l'aula. Volem que l'alumne treballi amb lectures i exercicis de llengua catalana de segon de primària, sabent, en tot cas, el grau d'assoliment de cada alumne. Al quadern Lectofàcil, l'alumne treballa amb paper de manera gradual. A més, el quadern Lectofàcil gaudeix d'uns recursos digitals per tot el grup d'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent disposarà del seu entorn privat amb un codi individual. Ara us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital i trobem el primer recurs, el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docents i estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Ara us fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobareu el quadern pàgina per pàgina digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial, un PDF editable o imprimible perquè pugueu tenir dins del vostre entorn els alumnes amb les seves qualificacions. El segon recurs és exclusiu també per docents i són els indicadors operatius. Som conscients que és un quadern de 48 pàgines de lectura i comprensió lectora, però l'editorial ha volgut facilitar-vos els indicadors operatius unitat per unitat perquè pugueu fer una avaluació. Creiem que Lectofàcil és una molt bona eina per treballar la comprensió lectora catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera gradual a la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.